En aquest vídeo instal·larem un mètode per escriure en xinès a l'Ubuntu. Anirem a buscar en el cercador Shoukou for Linux. El primer resultat que tenim és el Shoukou Shurufa for Linux, que és aquest. Agafem el de 64 bits. Ens està baixant aquí i quan el tinguem baixat l'instal·larem. El conservo, malgrat que em doni aquesta senyal. Continua de totes maneres. I aquí l'obro. Instal·lo. De Linux. El tinc, però el que aniré és a buscar el suport d'idioma. Seria Language Support. Ja es van actualitzant. Instal·lo. I espero. Ara aquí el que hauré de fer és instal·lar, suprimir, doncs jo tinc l'anglès i el català, i ara hauria d'instal·lar el xinès simplificat. Aplico. Em sembla que ja està, s'ha fet etern aquesta vegada. Anem a veure l'ibus. Llavors la teoria deia que hauríem de tancar l'ordinador per marcar el FCTX, però si ens ha sortit l'FCTX anem a provar si tenim sort. Llavors aquí de moment no. Haurem de tancar l'ordinador i quan el tornem a engegar aquí hauria de sortir la configuració del teclat. Doncs tanquem l'ordinador i després ja veurem. Hem engegat l'ordinador i hem preparat les pestanyes, però l'interessant és que aquí ha sortit ara un teclat i aquest teclat ens permet canviar de mètode d'entrada i ara ens demana configuració del mètode actual d'entrada. En la configuració del mètode d'entrada, per defecte ja tenim, com que el Linux està instal·lat en català, tenim en català. I el que farem és afegir-li un teclat més, traurem això i buscarem, Pinyin, i ja tenim el Shoukou Pinyin. D'acord? I en principi, el que passa, però en principi ja hauria de funcionar. Mètode d'entrada.
Ara escric. Sí, ja funciona. Llavors, per fer el canvi de mètode de teclat, o sigui, d'idioma, utilitzo control espai i ara veieu aquí dalt que tinc la S de Soko i aquí ja puc escriure wo i trio el caràcter wo, shi, lao, shi. Molt bé. El tinc i ara m'he cansat, necessito escriure en català. Doncs control espai i ja veieu que ha desaparegut la S i ara continuo i poso allà. És la prova de que estic escrivint en català, Si no, si fos un teclat anglès, doncs em donaria problemes. Doncs ja ho tenim. Repeteixo, jo crec que el Soku és la manera més fàcil de poder escriure en xinès amb Ubuntu. Doncs fins la propera.